Vale, parlarem oriental. O sigui, oriental és com... Barceloní. Ah, vale. Vale. Això també és un gran què, eh? Vaig començar... Bueno, va, comencem. Vale. Bueno, ja s'ha acabat Seny i Rauxa. Hem arribat a l'últim capítol. Sí, i volem fer una mica de recap, de resum. Exacte. I reviure en paraules tot el que han viscut i fer una mica de tancament. Absolutament, han passat 9 mesos, vam començar al desembre i ara som ja al setembre. I ahir deia Cèlia, diu, ostres, vam començar abrigats, amb anorac, amb guants, bufanda, a Centelles, perquè era, si no m'equivoco, el 30 de desembre, vull dir, tancant el 2024. És que estic recordant tota aquella època. He de dir que m'agraden més les festes en màniga curta que abrigades. Jo li tinc especial carinyo a les festes d'hivern i, per exemple, a Centelles, a mi, o sigui, si em preguntessin la cosa més diferent que hem fet o que hem vist, jo potser diria el record de Centelles estar en aquella esplanada tota llisa, amb els pins, la gent fent fogueres, tot això... Esmorzant, veient sortir el sol. Veient sortir el sol... Pegant trabucs. Bueno, això per tu no sé si és un bon record. No, però... estic traumatitzada. Bueno, però ho vas superar, vull dir, també està molt bé. I, ostres, allò per mi va ser de dir... Era hivern, feia fred, recordo tremolar. Ostres, tinc molt bon record, la veritat. Sí, és que també a mi el fred m'apaga molt. I crec que la rauxa, o sigui, acabant de tancar el tema del temps, crec que la calor a mi m'agrada suar i que forma part de la festa, en plan, acabes brut, arribes a casa i dius... Vaig a reinventar-me tot el que he viscut aquí i forma part potser més d'esta part de la rauxa, no? Potser és veritat, sí. Sí. No, el seny... Sí, potser el seny fa més de fred. Potser és veritat, mira, encaixa una vegada més. Sí, encaixem en els nostres personatges. Que és veritat que hem anat com... Sí, a mi això també m'ha fet gràcia perquè l'altre dia també pensava, dic, ostres, per exemple, en el vídeo del Renaixement, o sigui, penso que és el vídeo que jo estic més rauxa i tu més seny. Sí, tio. Totalment, sí, agafant la gralla, tocant... La gralla no, dolçaina, perdoneu. Sí. I també, si tu t'hi fixes al món, els països nòrdics que fa més fred són més de seny. Són més de seny, certament. I els orellos... Ara a fer un drinking perquè fa molta calor. Són de rauxa pura. Totalment. Sí. A mi, mira, me va agradar molt anar al Gorg de la Sort, Vale. però molt, de veritat, que va ser el primer capítol de Seny i Rauxa Centelles. M'agrada molt explorar els espais naturals i tal, i allí vaig fer de fada i vaig deixar-me anar, me vaig pegar una hòstia. O sigui, va ser, no sé, per a mi va ser molt... Hem passat moltes coses, certament. Sí, va ser molt màgic i molt bonic. I després també, per exemple, me va agradar molt la cursa de llits que vam viure l'últim capítol. Sí, és veritat, sí, home. Molt. Molta rauxa, molta gent, molta... Sí. I jo l'altre record que també diria que em va agradar molt va ser, va ser conèixer Pau, Pau Roig. O sigui, per mi també va ser un moment com de, justament, el que deies tu d'anar al Gorg de la Sort, de molta pau, molta tranquil·litat, molta calma, però a la vegada dius, buah, hi ha darrere tot un món i tanta dedicació, tanta història darrere de la festa i de la rauxa, perquè al final era tot un tema de gegants, de festes populars, que després a la nit ho vam veure, que la gent al Carnaval de Solsona, la gent es torna bogíssima. És una festa increïble. El Carnaval de Solsona és molt èpic. Molt èpic, molt, em va encantar. Sí. Però a la vegada no deixa d'haver aquesta part més artesanal, històrica, cultural... Molt de seny. O sigui, hi ha molta rauxa en molt de seny. És que m'encanta perquè... És un seny com apassionat. O sigui, és com la passió del seny, jo diria. Sí, igual que a Tortosa. O sigui, tu veus els carros aquells, els nits, que dius, però què feu? Però és que després, és que s'ho han currat. Han estat 3 mesos pensant la idea, no sé què, no sé quant. O sigui, és una bona combinació de seny i rauxa. És una molt bona combinació. I escolta, parlant del Pau,
Jo penso que hem d'ensenyar Ah, sí. el nostre detallet que ens va donar O sigui... perquè vegi el Pau que encara el guardem. Darrere de l'espatera doncs, representa que va pondre 2 ous i llavors d'aquests 2 ous van sortir la onada i la flama. Aquests s'han de pintar, no? Us els deixo per pintar a vosaltres, ensenya la rauxa, Mira, ja tenim... però amb pintura acrílica. Uns ous que són... Bueno, no me'n recordo ja, però... Com en miniatura, no era la d'aigua Sí. i la de foc? Sí. Pot ser? Tenia uns noms. Ara ja no I ens jo en era la recordo. de foc i tu la De d'aigua. foc i la d'aigua, exacte. I És fa que no molta sé, va ser... il·lusió. Això per mi, la trobada amb el Pau va ser realment molt, molt bonica. Un dels moments més xulos de tots els Sí. capítols, la veritat. Sí, I el sí. taller aquell immens al mig dels prats del Solsonès. Sí. La veritat que molt bonic. Sí, perquè al principi el vam descobrir amb molt de seny i després me'l vam trobar a la festa i vam veure la rauxa pura d'ell i la seva colla la allí. seva colla. L'Espedrera! Acabo de A recordar. l'Espedrera, Vale. sí. I els altres no me'n recordo. Sí. Va, Cèlia, i jo sí Com et pregunto, quin és el repte que creies que no aconseguiries i que finalment vas aconseguir? Clar, és que lo de disparar un trabuc va ser meu cap a tu, no? Però t'ho juro que jo això en la vida hagués dit que jo ho faria, perquè per a mi, lo soroll, i 2, disparar per a mi és violència, saps? Encara que sigui a l'aire, li pot ser mal a algú. Llavors, jo t'ho juro que allí vaig trencar tots els meus valors i esquemes personals i al final veus que, bueno, tampoc passa res. Jo al final ho vaig trobar inclús com addictiu. Recordo disparar i pensar, bueno, potser puc tornar a disparar, no? En plan, ara em carreguen més de pólvora i tornaré a disparar. Però sí que és veritat que penso que és com un gran creixement personal o superació de repte, perquè, ostres, me'n recordo que quan vas arribar a Centelles, que eren les 6 del matí, era molt d'hora, potser abans i tot, no sé, no ho recordo. Era molt d'hora i van començar ja a disparar, que dius, però si ara, teòricament, no tocava disparar, era a la tarda quan es disparava. I jo pensava, dic, ostres, realment com Cèlia ho passarà malament, perquè és això, que tens molta por als sorolls forts. I de fet, jo vos ho vaig dir, que potser me n'anava. Sí, jo me'n recordo pensar, dic, bueno, aquest capítol no sé com es gravarà, però Sí. no, et vas quedar allà, vas aguantar, i sí, la veritat és que també tinc molt bon record Sobretot, mira, de Solsona, de Centelles, el que em va sorprendre eren els centellencs. Aquella gent tenia no sé, una manera de ser que... També t'hi dic, aquella festa és molt secta. O sigui, Sí, també és veritat. que diguin el que vulguin, vale? Però per entrar a ser un trabucaire, o no sé com se diu, 8 anys havien de passar. i no sé quantes més proves d'estes que dius, és que pareix una hermandat que en realitat és superguai, eh? O sigui, ho veus des de fora, és secta, però alhora dius, uau, perquè saps que no és una secta, però, saps? S'ho pren molt en sèrio. Molt en sèrio. I és al·lucinant. Jo li recomano a tothom que ho vegi veure una vegada a la vida, perquè és flipant. I tu quin creies que no faries? Mira, jo creia que no faria, i de fet ho vaig dir, quan estàvem a Solsona, que tu em vas proposar. Mira, de fet, és que em venen al cap, ara que estem recordant, em venen al cap diferents coses. Toca un instrument, i jo et vaig dir, em moro de la vergonya, només sé tocar el piano, no tocaré cap instrument, i em va fer gràcia perquè just a Tortosa penso que ja portàvem uns quants episodis i potser, no sé, la gent allà molt més càlida, passant pel carrer, hi havia diferents minibandes vestides del Renaixement. Allò a mi també m'encantava, el fet aquest de que no és que anaves a veure una cosa concreta, sinó és que la música te l'anaves trobant pel carrer. I ella sí que em va ser molt més fàcil de dir ei, mira, puc agafar la dolçaina i provar de tocar-la. I a mi allò dius, mira, no ho vaig complir a Solsona perquè allà sí que ho veia com més tancat de que hi havia una espècie de banda i la banda passava pel carrer i clar, a mi se'm feia molt violent agafar-li l'instrument i dir, perdona, que ara toco jo. Però en canvi a Tortosa, que es veia com tothom com molt més proper o molt més, no? Més, sí, proper, dius, va, doncs sí, i és un repte que vaig complir en un altre lloc. I això és com que em va fer gràcia, perquè dius, mira, en aquell moment no, però ara sí. És que també és guai veure la nostra evolució,
que jo al principi, bueno, que no l'evolució, però això, que mos hem anat fent jo més seny i tu més rauxa. Sí, jo també ho penso, sí. A Tortosa tu estaves molt de rauxa i jo estava molt de seny. Sí. També pot ser per les nostres èpoques vitals i el que hem anat vivint a la nostra vida, Mhm. però crec que ha sigut com un art de personatge rodó, és a dir, jo crec que vam començar sent Molt seny. tu seny i rauxa, I molt rauxa. i jo crec que acabem igual, Sí, però bastant havent equilibrats. transitat una mica Està molt bé. los dos. Sí, Però sí. està molt bé, ens hem fusionat. I ara és que jo estava pensant en algun repte meu que jo em pensava que no anava a aconseguir. Ai, a mi de teu se m'acut un, que és el de les 3 paraules del de Renaixement. Tortosa. Sí. I bueno, inclús un ens van prendre el pèl, que si ens estàs veient, no recordo com es deia aquell noi, el de Llapó. Llapó. Però se m'ha quedat molt al Sí, cap a a mi mi esta també, paraula. a mi Llapó. I de fet crec que o sigui, existeix. Sí que existeix, sí, però clar, vull dir, això no és del Renaixement, De vull dir, fet, no té cap... Quan vam anar a la foradada hi havia una miqueta de llapó, però dic, Exacte, no? sí, vam dir, mira el Llapó, vull dir que és un bon aprenentatge. Però bueno, sí que vam aprendre diferents paraules i la veritat és que, no sé, al final ho vas aconseguir i a més ho vas aconseguir quan jo et vaig dir, vols dir, Cèlia? Era ja de nit, la gent estava completament desfassada, vull dir, estava bevent a la plaça, cridant, cantant, i et vaig dir, vols dir, Cèlia, que aquí trobaràs algú que et digui una paraula del Renaixement? I sí, Sí, la vam trobar. la vas trobar, sí. L'esperança és l'últim que es perd. Això diuen. Una cosa que, més que jo no esperava fer-la, sinó que és que no esperava fer-la mai a la vida, és portar un gegant. I és una cosa que les dues vam fer. Sí. Com ha anat, Cèlia? Molt bé, sí, ho recomano. Es pot? Sí, peso. I és una cosa, jo de vegades quan faig una cosa que dic això és tipus, molt especial o no ho tornaré a fer mai més, sempre penso, si jugués a un jo mai, allò amb els amics, dic, m'haig de recordar que vaig fer això a la vida, de portar un gegant, de carregar un gegant i fer-lo ballar, perquè és una cosa que sento que heu fet, o com a mínim jo no conec gaire gent que ho hagi fet. Exacte. I... Jo també és veritat que no m'ho esperava. No, De fet, totalment. jo et vaig dir, no ho féssim. No, i tu vas ser la primera al final, vull dir que... Sí. Però jo no ho volia fer perquè ho veia molt perillós i perquè sabia que pesava molt. Pesa molt, sí. I dic, no em vull fer mal. Exacte, però al final, precisament també va ser Pau que va dir és que el gran mèrit també de les festes populars és participar-hi, vull dir, és prendre doncs, partit, diguéssim, amb tot el que s'hi fa i també amb tot el que s'hi fa, com són les feres i els gegants. I crec que és un gran ensenyament que també ens emportem. I l'excursió, també, que vam anar... A la Foradada. Sí. És el meu lloc preferit del món, que no vam pujar a estar dalt de tot, però ja queda pendent per a un altre dia fer-ho i ensenyar-ho bé. Però que també per ensenyar que en comptes de pujar a estar dalt de tot també pots anar a la Font del Burgar i te queda una excursió a la mar de xula. Molt bonica, totalment, sí. I a més veus Llapó, que sempre va bé. Llapó. I tu quin lloc t'hagués agradat? Recordo, a mi el que m'ha faltat és de dir, va, una excusa per sortir del Principat de Catalunya i anem a algun lloc dels països catalans, de la Catalunya Nord, del País Valencià, de les Illes. A mi m'hagués faltat una festa de dir, va, anem més lluny i anem, que segurament potser et costaria marxar lluny de casa o llocs que no coneixes i penso que era com una bona excusa. Però jo penso que precisament per fer aquest programa hem fet bastanta recerca de festes que es fan i jo, per exemple, una de les festes que dic, ostres, doncs aquesta em sembla molt curiosa, que és la festa de l'os, que es fa a la Catalunya Nord, a diferents pobles. A mi m'hagués agradat aquesta. No sé què fan, la gent allà penso que també és molt especial, igual que a Centelles, però dius, aquesta hi haguéssim pogut anar i també hagués sigut molt divertit, segurament. Queda pendent. Ens queden coses pendents, anar a la Foradada, a les festes, està molt bé. Sí. Hòstia, saps a quina festa a mi m'hagués agradat? A quina? A la Patum. A la Patum. Que en realitat nosaltres volíem cobrir festes que no són tan populars com... Que d'entrada no et venen al cap. I la Patum és com la festa de Catalunya, no? Però jo no he anat mai, m'han dit que és
espectacular el que es forma allà i que és perillós també, perquè hi ha molta gent, però alguna vegada a la vida he d'anar, igual que a lo de les Centelles. Exacte. Doncs escolta, jo penso que hem acabat el gran repte, o els 1000 reptes que ens hem posat, així que enhorabona. No m'ho crec, que això s'hagi acabat. Ja... Fa molta pena també alhora. I també, o sigui, m'emociona veure que ho han fet i que... I que hem anat evolucionant. Sí, i que ha amb els sortit... capítols. Sí, i tot el que hem anat descobrint i aprenent, i també hem après molt en el projecte. I tot el que hem viscut jo a nivell personal també, no sé, veure com a cada capítol jo estava en una època diferent de la meva vida i no sé, tot el que ha passat pel mig i tot. És xulo tenir un projecte que dura un temps, 9 mesos, perquè Per et vas veure veient... com evoluciones a través del projecte. Totalment. Sí. Doncs escolta, Cèlia, ha estat molt xulo, hem xalat, hem après... Hemos reído, hemos llorado. I fins aquí. I fins aquí. Moltes gràcies.